Bona tarda. Gràcies per assistir a la quarta conferència del cicle de jornades de meteorologia i canvi climàtic. Gràcies, senyor Calva, gràcies, senyors regidors, gràcies a vosaltres per, malgrat aquest petit ruixat que ens està caient ara mateix, aquí dintre no ens mullem, i podem deixar que passi escoltant una gran conferència interessantíssima que ens farà el doctor Carles Roquer, geòleg de la Universitat de Girona, que ens explicarà una miqueta riscos naturals i vulnerabilitat. Estem en un entorn que som, evidentment, dependents del nostre territori i som nosaltres mateixos els que el condicionem, l'alterem i ens exposem, a vegades innecessàriament, a certs riscos. Ell avui doncs, ens explicarà aquesta temàtica. Esperem que amb molt d'interès l'escolteu i al final, doncs, com sempre, farem un tot de preguntes. Endavant. Conceptes de risc natural, de risc, vulnerabilitat. Després parlarem molt per sobre del tema de canvi climàtic, perquè hi ha hagut altres conferències que han tractat aquest tema. I després miraré d'enfocar una mica en el context territorial en el que estem, com Costa Brava, Catalunya en general, des d'una perspectiva de dos fenòmens que són tot el conjunt de fenòmens naturals que causen problemes, que causen riscos, que ens generen impactes importants en aquest territori, com són, d'una banda, les inundacions i després els problemes que tenim associats a la dinàmica de les platges, per aquestes coses que municipis de la Costa Brava que tot el vol fer resulta que les platges desapareixen, que tenim problemes. Per tant, començarem una miqueta per això. Riscos, perillositat, vulnerabilitat, exposició, danys, una sèrie de conceptes que a vegades confonem una miqueta, que convé d'acotar amb la seva mesura justa. D'aquesta sèrie de noms, probablement el més sentit és danys. No? Tenim molt clar que a vegades hi ha fenòmens naturals que ens generen danys. Temporal de mar, temporal aquest equivalent ara fa, no fa massa, el temporal Glòria, que s'emporta un tros de passeig de Llafranc. Tenim aquí uns danys associats a un fenomen natural. Després podem discutir llargament si aquest temporal té alguna cosa a veure amb el canvi climàtic o no. Això no. Danys que, òbviament, es mesuren en unitats monetàries, en euros, en dòlars, en el que sigui. Clarament, un milió d'euros, per tant estem d'alguna manera mesurant els danys. Els danys es mesuren en diners. Però els danys és només una part del concepte de risc. El concepte de risc porta implícit també una altra qüestió que és la periodicitat d'un fenomen. En aquest cas hi ha hagut un fenomen, un temporal de mar, que ha generat uns danys. Però el risc és una miqueta més que aquests danys. Podríem posar un exemple, si també d'actualitat, en aquest concepte de risc, la perillositat i els danys. Ara que està de moda també. En aquest món funcionem a base de modes. Fa un mes estava de moda el canvi climàtic, ara està de moda el coronavirus. Quin és el risc que patim o que podem arribar a tenir davant del coronavirus? D'una banda, els danys que es pot produir, depèn de com tinguem la salut, potser ens morim, o potser ni ens n'entarem. I l'altra, la periodicitat, seria la probabilitat que acabem agafant aquesta malaltia. I d'aquí sorgeix aquest concepte de risc.
com la multiplicació d'aquestes probabilitats que succeeixi un fenomen que és perillós pel valor dels danys que acaba ocasionant. Aquí veiem el fenomen perillós, fenomen natural, i més que òbviament de processos naturals, aquest temporal de mar té una determinada probabilitat de succeir. És evident que no cada dia tenim un temporal com aquest, ni cada mes, potser tampoc cada any, no sé si és cada 5 anys, cada 10 o cada 50, després en podem parlar. I aquest temporal té potencial per generar un determinat dany. Quin és aquest concepte de dany? Els danys... No, la platja del Port Palaví afectada pel temporal hi ha hagut danys, és evident. Però els danys no són iguals aquí que aquí dalt. Aquest hotel que hi ha aquí dalt no ha estat afectat per l'hotel Mediterrani, no ha estat afectat per aquest temporal. No? Una imatge molt bonica, el temporal, de l'Associació de Veïns de Calella i Veïns de Calella. Veiem el fenomen natural actuant i produint aquests danys, però aquí dalt no es produeixen danys, aquí sí. Amb la mateixa intensitat del fenomen, l'abast, el renat, l'abast de l'onatge, només afecta aquest sector d'aquí, aquests edificis d'aquí, no afecta aquí dalt. Això té a veure amb el concepte d'exposició. A mesura que ens allunem de l'abast del fenomen, disminueix l'exposició. Aquí dalt no hi ha efecte perquè no està exposat aquest fenomen. Aquí està exposat i per tant hi ha danys. Hi ha altres fenòmens que podrien afectar, per tant, una transmissió amb un terratrèmol podria afectar igualment tots aquests edificis. Exposat, no exposat, per tant, els danys depenen d'aquesta exposició. I és aplicable tant als edificis com a les persones. El concepte de danys és una perspectiva una miqueta de que serien les companyies d'assegurança, les persones també es mesuren en unitats monetàries, no? Si perds un dit, no sé quants euros són, si perds una cama, no sé què, si mors. Per tant, des d'aquest punt de vista, l'exposició, els danys produïts, aquesta exposició és igual que siguin persones que siguin altres tipus de danys. Per tant, exposat i no exposat. Evidentment, aquesta zona és més exposada que aquesta menys. I la vulnerabilitat. La vulnerabilitat dins d'aquest conjunt de béns que estan sent afectats el fenomen, n'hi ha que són més vulnerables que d'altres. Els edificis que hi ha aquí, probablement, són tots bastant semblants, probablement tenen la mateixa vulnerabilitat, però podríem imaginar una persona aquí, una persona seria molt més vulnerable a l'acció d'aquestes onades que no l'edifici, que està construït d'una manera més o menys resistent. La vulnerabilitat no la podem entendre amb el conte aquell de que són els tres porquets i el llop, no? La caseta de palla, la de fusta i la de pedra, doncs aquests tres edificis són... La de palla és més vulnerable a la força, a la bufera del llop, que no, òbviament, el que és construït a pedra. Per tant, aquests dos, la combinació de l'exposició i de la vulnerabilitat, tant pel que fa a les persones com als edificis en general, tot el que siguin béns, apareix aquesta valoració que podem fer dels danys. Sí, les persones també és important tenir-ho en compte, perquè imagineu què passaria si tinguéssim un temporal com aquest, un dia d'estiu, no sé si el mes d'agost, el 2015, què passaria si hi hagués una onada comparable a la que veiem abans, una onada amb una altura de 6 metres. Totes aquestes persones estan exposades a l'onada i són enormement vulnerables. Per tant, els danys serien molt grans. Aquí cal dir que alguns fenòmens naturals es poden controlar bastant quan a l'exposició a la vulnerabilitat, als sistemes d'alerta, allò dels tsunamis. Algunes platges d'aquestes del Pacífic hi ha una espècie de senyal semblant a aquesta que diu que si comencen a sonar la sirena sortís corrent que s'acosta l'onada de tsunami. És una manera de reduir l'exposició, a més l'exposició de les persones. A través dels sistemes d'alerta, plans d'evacuació i a més podem jugar a reduir aquesta exposició. El problema és que les cases no les podem treure. Quan no es pot reduir l'exposició dels béns afectats pel fenomen, el que es fa és jugar a reduir la vulnerabilitat. Com? Doncs allò que construïm les cases de palla les construïm de pedra.
manera que resisteixi l'acció d'aquest fenomen que les pot afectar. És una manera, doncs, a través del sistema solar, abans de l'evacuació, de la construcció, de reduir el risc. També es pot actuar sobre el fenomen. Aquí només estem actuant sobre els vents exposats, el fenomen. També podem mitigar el risc, en alguns casos, fent reduir l'energia d'alguns processos culturals, en altres no és possible. Posaré un altre exemple, ja que estem parlant de reducció de risc, ja que és la platja, com que tots hem anat a la platja i ens hem cremat alguna vegada, doncs un altre fenomen natural que pot causar molts danys és el sol. No? Aquí hi ha una sèrie de persones que estan exposades a la radiació solar, altres no, que estan tots estan a l'ombra, no estan exposades. Els que estan a sota de les ombrilles aquestes no ho sé. Poden estar més o menys exposades. Si estàs a l'ombra no estàs exposat a aquest fenomen. I la vulnerabilitat, la vulnerabilitat la veiem aquí. Aquesta senyora que probablement està posant crema al seu fill, o el seu fill li posa crema d'aquesta solar, i d'aquesta manera és la vulnerabilitat en l'exposició. Bé, parlem una miqueta de l'altra part, del concepte de la perillositat, que és, diguem, el que va lligar al fenomen natural. La perillositat és la probabilitat de que succeeixi un fet perillós. I parlem de probabilitats, és molt important tenir-ho en compte. La probabilitat és una qüestió estadística. No? Per tant, probabilitat té a veure amb aquest concepte que utilitzem habitualment, la llengua que traiem aquestes coses de període de retorn, que a vegades es mal interpreta i és molt divertit quan escriure de la CIA aquest concepte mal interpretat, perquè ens fa riure molt la CIA que treballem amb això. Després us ho explicaré en un cas d'aquests. Període de retorn del fenomen perillós, el temps, la cadència amb la que es produeix aquest fenomen, però des d'un punt de vista estadístic. Cada quan es produeix, temporal, amb onades de 6-7 metres en la nostra costa. Bueno, tenim el temporal aquest, el 2020, el gener, la foto és de Calella, el temporal de Sant Esteve del 2008, per tant, no ho sé, quants anys pas, 12 anys, 10 anys. El problema és que la memòria és curta. I no se'n recordem de l'escola. Com va ser l'últim temporal de magnitudes de 6-7 metres? Aquest any. Bueno, això ens farà molt. A part no ho va. Molt bé. Molt bé. Però aquest any, l'any passat, l'últim va ser el de setembre del 2019, amb magnitudes grans, de 7 metres a alguna zona. Però és un fenomen que es produeix amb una certa freqüència. Per estudiar aquest període de retorn, aquesta pregunta que ens fem, això, quin període de retorn té? 10 anys, 50, 100, 500? Doncs hem de no utilitzar les dades, diguem, que ens en recordem, la memòria, que és bastant precari en aquest sentit, sinó que s'han de fer un seguiment de dades científiques o de dades històriques que permeten, doncs, tenir el que és freqüència i el que és magnitud. Que són dades, per exemple, de l'Estartit, que recull un pascó. I fixem-nos només en la magnitud, ja no vull entrar en aquestes qüestions de freqüència aquí, fixem-nos en la magnitud de temporals des de l'any 77 fins al 2019, aquí fa el del desembre del 19 i el del 2020, hi ha dos punts que tenen aquí, però en aquest període, 77-19, onades de més de 6 metres, vas comptant, hi ha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, i el que falta, posem 9, són 9 o 43 anys. Per tant, si fem una petita divisió, més o menys toca un cada 5 anys. Per tant, el període de retorn d'aquest fenomen és de 5 anys. I aquí és on hi ha la trampa. Això no vol dir que n'hi hagi un cada 5 anys. No, no. Estem parlant de probabilitat que passi un fenomen com aquest. Que sigui igual o superior. Probabilitat d'excedència. Imaginem, en lloc de 5 anys, imaginem que sigui 100 anys. O 500. Posem-hi 100. Allò típic. Hi ha una inundació en un poble i venen els tècnics de l'ACA i diuen que aquesta inundació correspon a una inundació d'un període de retorn de 100 anys. I algú malinterpreta aquestes dades i es pensa que fins d'aquí 100 anys no tornarà a passar això. No, no. Això pot passar cada any. Si això es pot arribar a passar dues vegades al mateix any. És una qüestió simplement estadística, una qüestió de probabilitats. Quina és la probabilitat aquest any, 2020, de tenir un fenomen d'un període de retorn de 100 anys? Doncs aquesta, un 8%. Un 1%.
L'any que ve serà la mateixa, o el següent serà exactament la mateixa, cada any és la mateixa probabilitat. Per tant, s'ha d'acabar amb aquest estrany error, o l'habitual error, de pensar que això no tornarà a passar fins d'aquí. No, cada any estem sumesos exactament al mateix fenomen. És com el de la loteria, no sé si jugueu a la loteria, jo no. Però, la grossa aquesta de Sant Jordi, 80.000 números, doncs, per tenir exactament aquesta mateixa probabilitat, hauríem de comprar més nens que 800 números. Tindríem comprant 800 números, tindríem la mateixa probabilitat aquesta, que és la grossa Sant Jordi, que ha de tenir un fenomen perillós que correspon a un període de 100 anys. No sé si algú de la sala compra 800 números a la loteria. Una altra qüestió interessant del tema aquest dels fenòmens perillosos, els danys, l'activitat humana. El concepte de risc implica dos tipus de fenòmens. Els danys van lligats a l'activitat humana, les persones, les carreteres, els polígons industrials, els seus hospitals, pateixen danys com a conseqüència d'aquests fenòmens naturals, o les plantes, danys. I la perillositat va lligada a un procés que és perillós. Llavors es produeix una espècie d'interferència entre aquests dos processos. Aquí veiem com dues fletxes, com si fossin dos vectors. Cada un va a la seva. El riu, potser l'exemple més simple per entendre, és un riu. Imaginem aquesta fletxa groga, és un riu. El terra. El riu que sí, el groc. I l'activitat humana és allò que s'ha afectat per la inundació del riu. Però aquí hi ha una trampa. La trampa és que quan passa un fenomen d'aquests, sempre s'acaba culpant en aquest, en el procés. Però és una sortida una miqueta, culpabilitzar el procés natural. Fem un exemple d'activitat humana. Jo que vaig amb l'hora canviada, la primera és l'hora de dinar, unes salsitxes. Considerem això activitat humana, no? Una taula, les salsitxes. Han tingut un petit percans. Ens han desaparegut les salsitxes. Hi ha hagut un dany. El procés perillós és aquest. Però bé, a veure. Anem a veure. Si jo deixo les salsitxes en una taula, el gos, que pobre, té ganes, se les menja. Però no sé si algú de vosaltres donaria les culpes al gos. Jo em penso que el que hauria de deixar les salsitxes en un lloc que no accedís al gos soc jo. Per tant, aquí hi ha un dels dos processos aquests, el procés perillós com l'activitat humana en lloc de deixar les salsitxes, un dels dos que té capacitat per decidir què fa. El gos té el seu instint. Això passa igual. I, curiosament, tendim a culpabilitzar els rius, a culpabilitzar els gossos americans, són nosaltres. D'alguna manera, doncs, de tenir en compte tot això. Suposo que som provincials. Deixem estar el gos, anem a veure un riu. El riu Garona, les inundacions del 2013. Tenim el riu Garona, que ve per aquí, i s'ha menjat una carretera. Ah, molt bé. El procés perillós, el riu, ha interceptat o ha afectat la carretera, que és l'activitat humana, i tenim molts danys. Bé, anem a veure. Sí, no sé quants milions d'euros, el riu Garona... Però el riu l'únic que fa és, el riu erosiona en aquest sector d'aquí, que és la part externa del meandre, no? Perquè la inèrcia s'emporta a la terra, s'escalça a la carretera s'ensorra, se l'emporta, perquè entra just a la carretera. És una dinàmica d'allò més simple. Molts d'aquests processos naturals són molt simples en la seva evolució. Sempre són molt recurrents, funcionen de la mateixa manera. 2012, just abans de les inundacions, el riu Garona, la carretera, un malet, un port de gaire aigua. Aquí tenim la sort que els espies americans, després de la Segona Guerra Mundial, es van dedicar a fotografiar tot el que van poder amb avions. I tenim unes fantàstiques imatges de com era Europa, en aquest cas Catalunya i molts altres llocs del món, el 1956. Van fer tota una sèrie de vols amb avions, i es van fotografiar el territori entre el 56 i el 57. Aquesta és la foto del 1956. Fins i tot ho van fotografiar abans, en una sèrie, després en veurem alguna, una sèrie de fotos entre el 45 i el 46, que també són fantàstiques.
I va molt bé per veure com era el riu el 1956, en aquest cas. I era una miqueta diferent. Si marquem el límit del riu, que és aquesta línia, el que és la llera, però on passa l'aigua, no? Es queda aquesta zona entre les dues ratlles vermelles discontinues, això és el riu, i aquí la carretera. I ara agafem això i ho posem aquí al damunt. Hi havia una cosa molt curiosa. El riu, en algun moment passava per aquí, però quan això eren camps. Aquí van començar a construir, d'aquí ens diuen, mira, anem a guanyar una miqueta de metres. I van desplaçar la carretera cap aquí, probablement dient, si que agradem aquest reloj, que no sé, i van ocupar una part de l'aigua. Què ha fet el riu? Una cosa molt simple, se l'ha menjat. Ha tornat a la seva estat natural. Bueno, és aquest concepte d'interferència entre els processos. Però ara imagineu per un moment que sou la riera dels Molins de Calonge. Que sou la riera dels Molins de Calonge després de les inundacions del 2005. Imagineu que sou la riera. Ja està, aneu cap allà. I porteu molta aigua, i baixeu, i us trobeu una casa al mig de la llera. Què fa el riu? No, no, me'n vaig cap aquí, cap a la dreta, per no afectar la casa, no? Home, a veure, si algú construeix una casa al mig de la llera d'un riu, evidentment la casa acabarà patint danys un dia o l'altre. Un dels dos fenòmens té una certa capacitat per decidir, no es creu que el riu decideixi no afectar la casa, no? En tot cas, la casa no hauria d'estar aquí. Bé, ara entrem a l'altra part, el del canvi climàtic, i després intentaré explicar-ho tot, no sé si m'en sortiria o no. Sí, és una cosa bastant curiosa. Té un cicle de conferències sobre el canvi climàtic i l'escalfament global amb una nevada a Palafrugell. És com una incongruència estranya, no, això. Però hi ha una cosa important a tenir en compte, que és això. El fet que, no sé, dies enrere fes calor, o fes fred, o nevés, o hi hagués un temporal de mar amb onades molt grans, no té per què tenir absolutament res a veure amb el canvi global, aquest canvi climàtic global. Fenòmens locals no tenen per què tenir massa a veure amb això. Probablement una part de l'energia del temporal que va haver dies enrere sí que té a veure amb aquesta escalfament global, però en definitiva aquests fenòmens van lligats a l'energia, i l'energia fonamentalment és la dona la temperatura. Però no tots. Per tant, amb això s'ha de vigilar una mica, perquè no tendim a culpabilitzar, ah, això és el canvi climàtic. No, no cal. Ja tenim prou problemes. No cal que comencem a considerar que perquè hi ha inundacions, no sé què, s'ha inundat, no sé com, clar, això té a veure amb el canvi climàtic. És igual, no. Canvi climàtic. Algunes qüestions que segurament altres conferències ja ho han explicat, i més bé que jo segur, efectivament, sabem que en el darrer segle, és important veure els anys sempre, d'aquest tipus de gràfics, però si no la gent veu quins colors vermells o quin escalfament global. Important mirar sempre les dades. En el darrer segle, a nivell global, hi ha hagut una tendència a un augment de la temperatura. I algunes zones no, per aquí no, aquí ha baixat. Això és per culpa de les relacions aquestes que baixen per aquí baix, probablement. És un efecte habitual, per això el passat, els icebergs que van baixant funiculeixen refredament locals. Variació de temperatura a nivell global respecte a la mitjana entre els 60 i el 90 del segle passat, o sigui, aquesta ratlla aquí, el 0 està situat aquí. Això també és important tenir en compte perquè a vegades ens canvien aquestes mitjanes de temperatures i això pot anar cap a un o cap a l'altre. Escolta, si ho vas pot fer trampa, hi ha hagut gent que ha fet trampa amb aquestes coses, per enganyar la gent. En lloc d'agafar aquesta mitjana, agafes una altra i aquesta línia se'n va cap a una per l'altra. Va, entre 1960 i 1990 veiem la variació des de, més o menys, l'inici de l'última fase, del final de l'última glaciació, fa uns 15.000 anys, fins a l'actualitat. L'actualitat també cal tenir en compte que aquest zero és el zero before present, ara ho diem d'abans d'ara. Aquest abans d'ara és 1950. Quan veiem el cicle pi, BP, això, l'estàndard és 1950, quan ja han passat uns quants anys, són 1950. Bé, veiem doncs que venim d'una glaciació, la temperatura augmenta progressivament, fins i tot per sobre dels valors de temperatura actual. I després comença a baixar, i
tipus com el comença a fer posicions i baixes, hi ha un moment que fa pum i se'n va cap un de manera així sobtada. No? És un dibuix molt divertit que surt aquesta espècie de part de taccions i se'n va a la terra disparada cap amunt. No? Interessant l'escalfament sobtat. És interessant aquest fenomen d'escalfament ràpid i sobtat perquè això dona menys marge de maniobra. I si tens un escalfament progressiu, com aquest d'aquí, la capacitat d'adaptació dels organismes, nosaltres inclosos, podem arribar a adaptar. Però si és una variació tan sobtada, la capacitat d'adaptació és molt limitada. I per tant, podem vivir molt més plats. Anem a veure una part més estreta, més recent, des de l'any 500, això són anys del calendari, des del 500 fins al 2000, en aquest cas, crec que això és només hemisferi nord. Tenim aquestes oscil·lacions a l'edat mitjaval, un bloc climàtic mitjaval, amb una fase freda, que va generar alguns problemes, i tota aquesta part freda d'aquí, relativament més freda que ara, que la petita edat del gel, la mitja glacial del Pirineu, que no hi ha ni un, és l'època en què els rius i els llacs es congelaven i aquí a les Gavarres hi havia pols de glaç. I ara, hi ha algun que es vol dedicar a l'activitat que hi ha a les pols de glaç, se l'adonarà. Evidentment, trobar en un riu gelat a les Gavarres no és complicat. I de cop i volta veiem exactament el mateix que abans, aquesta repuntada i escalfament ràpid i sobtat cap amunt. Per tant, passem des d'aquesta petita edat del gel, un escalfament progressiu i tot el que vol dir cap amunt. A nivell local, a Catalunya, més o menys el mateix. Tornem-hi, amb això tenim anomalia entre el 1950, menys el calendari 2018, i la mitjana de temperatures entre el 80 i el 2010. Aquestes mitjanes van canviant amb les gràfiques, però s'ha de tenir en compte. En qualsevol cas, veiem que la temperatura tendeix també aquí a anar augmentant. Bé, sí, això de l'escalfament global és veritat, sembla ser que sí, no? Els científics ho diuen, també ens ho creurem. I aquesta és la pregunta del milió. És humà o és natural? Hi ha gent que discuteix molt sobre si és un canvi per causes humanes, activitats industrials, o un canvi natural. Qui més ens dona? El canvi és. No? Això és com el conte aquest. Dels testimonies que van discutint si les coses que s'apropen són llebres o són prudents. Al final, no són sorrals, que se les creen el mateix. Vull dir, podem discutir tot el que ocorre, però l'evidència és que el clima canvia i que hem de dedicar a discutir tot el que volem, però el problema és que mentre discutim, si no reaccionem, no fem alguna cosa, tindrem problemes. Des del punt de vista, ja diem, científic, des del punt de vista ja més un toc a mi més geològic, no hi ha cap mena de dubte del canvi climàtic fins al punt que a l'escala del temps geològic ha canviat d'edat. Ja abans estava amb l'Holocè, ara estem en el que anomenem l'Antropocè, en el que tots els fenòmens que es produeixen a escala global tenen relació directa amb l'activitat humana, són condicionats per l'activitat humana, l'Antropocè. Una nova era, l'Antropocè. Fins i tot tenim una revista que es diu així. Pots publicar articles sobre els canvis d'aquests que es produeixen en lloc. Clar. Bé, una miqueta els efectes, això segurament també us ho han explicat en alguna altra conferència, a nivell local, els efectes estan molt ben estudiats, hi ha una sèrie de gent que hi treballa a nivell de Catalunya, són dos, d'una banda l'augment de temperatures, que és, aquí veiem, hi ha molts models d'aquests, però tots els models diuen que en l'horitzó aquest de 2050 la temperatura. Allà que els comenta més, allà que els comenta menys, però tot arreu. Per tant, primera conseqüència del canvi climàtic, augment de les temperatures. I l'altra té a veure amb les precipitacions, temperatures i precipitacions. Les precipitacions en principi no mostren, almenys en aquest context més proper a nosaltres, massa variació, perquè aquí es queden igual. Fins i tot en algun lloc marca com que hi ha d'haver més precipitació. Però després veurem exactament què vol dir això, perquè que plou, que acabi vent i la mateixa quantitat plogui, aquí normalment plou, d'anar l'any més rara, que plogui la mateixa quantitat de líquids per metre quadrat a l'any, no vol dir que caigui de la mateixa manera. Pel que fa a l'augment de temperatura, què diuen
els experts que parlen d'això, ara tindrem més onades de calor, tindrem més evaporació, més sequera, el que passa que la sequera va més lligada amb el tema de precipitació, més onades de calor, això ho estem patint cada estiu cada vegada més, més evaporació, més estrès, la massa forestal s'estressa, però més incendis forestals, més demanda d'aigua, de vegades de dit, sense que això m'acaba sent amb la gespa, més demanda d'energia elèctrica, no? Doncs allò, aire condicionat a tope. Això és interessant, eh? No entraré massa en temes d'incendis forestals, però aquí hi ha una qüestió amagada, bueno, amagada no, està mal, perquè és una qüestió de recursos. Estem parlant d'aigua i d'energia, estem parlant de recursos, més demanda de recursos. Tema precipitació. Què li passa? La precipitació és més o menys la mateixa, però ens trobem amb fenòmens més irregulars, o més de tant en tant. No és allò del xirimillo dels cirellets, és a dir, les precipitacions es produeixen en forma de tempestes i ocasionals. És en lloc de caure 10 litres de manera més o menys regular, doncs cauen 50 litres de cop i pots passar molts mesos sense precipitació. Va, què acaba produint aquesta irregularitat, torrencialitat? Més episodis de sequera, que van lligats també a l'augment de temperatura i tot el problema de les incendis forestals. Més episodis de crescuda dels rius, com que plou de cop, cau molt tall, cau molt litres, els rius porten molt de cabal. Molt cabal, inundacions. Al moment que l'aigua que baixa pel riu supera la capacitat de l'aire, tenim inundacions. Les inundacions, com aquestes, del Clot, es va inundar el Clot. Bueno, una mica. I el jet que està allà al costat. La pregunta és aquesta. Això és conseqüència del canvi climàtic? Que s'hagi inundat el Clot, que s'hagi inundat el jet? O no? Doncs, sí. Anem a veure què passa, això és el mapa topogràfic d'aquesta zona, el mapa actual, aquí tenim l'Hospital Toreta, l'helicòpter, estan aquí, i a les instal·lacions del GEC, com la piscina, les pistes de tenis, i hi ha el riu Ter, per aquí, i per aquest costat ve l'Unyà, s'ajunten, aquí hi ha la resclosa, aquesta aquí hi ha entre una i altra, i aquesta tenim una imatge del 45. Sí, una... Podem estar bastant agraïts. Probablement podem estar aquí amb poques coses amb els americans, però amb això sí. Tenim una font d'informació perfecta per veure com era aquesta zona el 1945. Surt la resposta, que ho dèiem abans, carretera. Aquí, la llera del riu és tot això. Des d'aquesta línia vermella fins a l'altra línia vermella. I amb la zona que és afectada o que és inundada, habitualment pels dos rius, tant el Ter com l'Unyà, doncs acaben ocupant tota aquesta zona. Aquí hi ha com uns horts, que estan com destruïts. Heu de tenir en compte que la imatge és el 45, i el 40 ja van haver unes inundacions molt fortes, que van destruir unes quantes pobles. Però bàsicament el que veiem és la llera del Ter més l'Unyà l'any 45. Tot això. Zona afectada, habitualment, pel que és el concepte de riu que tenim tots. La línia vermella, mapa topogràfic. S'ha inundat el Toreta, s'ha inundat el Zebre. Això és canvi climàtic. L'any 45 ja s'inundava. I l'any 45 no es parlava de canvi climàtic. Què ha passat aquí? Entre els anys 40 i... Podria posar com a exemple del 2019. Doncs que es van construir els embassaments de Sau i Susqueda, que són enormes. Va crear una reducció, vam portar una reducció de l'aigua que s'inclou al Ter, i jo vaig dir, el Ter, pobret, porta aigua perquè es queda tot retingut als embassaments, i ja se'n va cap a Barcelona, i bueno, cap aquí també. Al reduir la capacitat, la llera es fa més petita, i el riu no pot ocupar tota aquesta zona, perquè no porta aigua, cada vegada la llera és més estreta, i arriba un moment que s'ocupa el que era la llera d'oli. Què passa quan els embassaments estan pràcticament plens o molt plens i plou tant com va ploure dies enrere? Doncs que la capacitat de limitació del cabal que tenen els embassaments no funciona perquè s'ha de ser igual. Has de treure aigua perquè hi ha perill que rebenti l'embassament i hi hagi problemes. O sigui que el riu Ter, al cap de molts anys, ha tornat a la seva normalitat.
quan torna a la normalitat, afecta tot allò que s'ha construït en aquesta zona que abans era la llera. I que, des d'un punt de vista de la percepció del risc, era una zona on hi ha el riu i el riu. Probablement aquest concepte de percepció del risc l'explicarà molt més bé la conferenciant de la setmana, crec. Per tant, aquí el tema és l'activitat humana, és perquè el procés perillós no ha canviat excessivament. Hem reduït una miqueta molts embassaments. Però l'activitat humana és la que ha acabat ocupant espais que, de manera natural, havien d'estar ocupats pel riu. Per tant, no és tant una qüestió de canvi climàtic, és una qüestió que ens hem dedicat a construir en zones que eren lleves, o sigui, hem augmentat l'exposició dels rius. No cal culpar el canvi climàtic des del Ter porti molt aigua després de no sé quants, de 60 o 70 anys. No, no. Quan estem construït en una zona que era llera del riu, que són. Desfer això és molt complicat, eh? Jo plantejo problemes que no donaré solucions. Un altre exemple més proper, l'Estartit. Imatge del 56 a l'Estartit, quatre casetes, alguns horts, camps, però l'antiga desembocadura del Ter, i per aquí hi ha una base, encara no hi era, la base americana, l'Estartit de fa molts anys. Tota aquesta zona d'aquí és la zona que habitualment inundava el Ter, perquè el poble estava aquí en un raconet, precisament inundable. De manera natural, si inundable, és un delta. Els deltes construeixen els rius a base de portar sediment, per tant, a base de produir inundació. L'Estartit ara ha crescut una miqueta, tota aquesta zona d'aquí, que eren horts o camps o pràcticament zones que no hi havia res, ara són urbanitzacions, el Fort Enorme, una piscina gegantina, i tot això que passa. Tenim la sort que hi ha gent que treballa amb models de modelització biològica i que poden ensenyar-nos quines zones es poden inundar per determinats períodes de retorn. I recordeu que els períodes de retorn és qüestió de probabilitat. L'Agència Catalana de l'Aigua, perquè això és com que és Internacional de Catalunya, tens models molt bons, i vas allà i cliques, marquen les zones inundables per períodes de retorn de 50, 100 i 500 anys, i va emplenant de color tota aquesta zona que ara són cases. Tot això, fins a la línia vermella que he posat jo, tot això d'allà s'ha inundat. Però als anys 40 o 50 una inundació aquí no podria d'anys, ara sí. Però tornem a la mateixa. És causa del canvi climàtic que s'inundi l'Estartit? No. És una qüestió que té a veure amb l'ocupació d'un espai que de manera natural s'inunda. Aquest és el problema. Aprofitem, ja que estem aquí a l'Estartit, que estem al costat del mar, per parlar una miqueta del canvi climàtic i del tema de les platges. Perquè una cosa que passa aquí és que cada dos per tres desapareix un tros de platja i les urbanitzacions aquí comencen a tenir problemes. I les platges, en general, desapareixen misteriosament. Bé, no sé si misteriosament, però van desapareixent. És una cosa així curiosa. Menys Sarriera. El Sarriera és una cosa de la seva... funciona d'una manera diferent. La imatge aquesta, que va sortir tota la premsa. El delta de l'Ebre va desaparegut. Si puja al nivell del mar, l'escalfament global acaba fonent les glaceres. Les glaceres, el gel que està damunt dels continents, es forma l'aigua, va parar els rius, o directament va parar el mar, els rius del mar, el nivell del mar puja. És una evidència a escala geològica, sabem per exemple que durant l'última glaciació, fa 18.000 anys, el nivell de la Mediterrània estava 120 metres en vertical per sota de la cota actual. O sigui, estava 120 metres per sota, en vertical. I quan es produeix la fusió de tot el gel que està al damunt dels continents, tota aquesta aigua va parar els mars i els oceans i els oceans pugen de nivell. Tant l'escalfament global enfonsa les glaceres que estan als continents i genera una pujada al nivell del mar. Si puja al nivell del mar, desapareixen els deltes. Aquesta és la imatge que ens van passar a tots els diaris i premsa i demés del delta abans i després el temporal glòria, que és una imatge també una mica tramposa, perquè el sensor amb el que s'ha s'ha donat aquest color blau, és un sensor que mesura la humitat. El sol que està humit, està saturat, es torna de color blau.
imatge. No és que aquí estiguin nedant, no? Però bé. Bueno. I dic jo, cal canvi climàtic? Cal que pugi a nivell del mar perquè desapareixin els deltes? No, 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 no. També desapareixen, no cal. No cal que utilitzem el canvi climàtic. I una cosa que passava a classe, ara hauria de canviar la diapositiva, perquè quan passen aquests fenòmens, després s'acaba actualitzant el delta de l'Ebre. Tenim erosió en els conques del riu, sedimentació en el delta. L'Ebre el que fa és arrossegar tot el sediment que erogena a la seva conca, que és molt gran, i quan arriba al mar, diposita els sediments, sorres, graves, i després les onades es van col·locant a un costat i cap a l'altre, tenim el delta. Quan més sediment arriba, més creix el riu. Això va lligat, si hi ha erosió a la conca, hi ha sedimentació. Si no hi ha erosió, no hi ha sedimentació. Ha desaparegut el delta. Una miqueta de broma, això és una imatge de satèl·lit de l'època dels fenicis. Els fenicis van arribant aquí, el delta era així, no hi era. El delta va anar creixent a partir de l'època romana, va creixent, va arribar un moment, doncs, que té la forma que té ara. Ara podríem fer l'invers, no? Podríem modelitzar com va retrocedint fins a tornar a aquesta posició. Però bé, no cal. Per tant, i tots els deltes funcionen així. Si no hi ha erosió, no hi ha sedimentació. I en general es reprodueixen. Això és la desembocadura del Ter, imatge de satèl·lit més o menys actual. Aquest caminat que teniu aquí és el que continuen aquí, el que digués aquest d'aquí. I en sobre la part, la imatge del 1945. O sigui, la platja, el 1945 arribava fins aquí. Ara estan aquí. I hem perdut, hi ha una escala una miqueta més de 100 metres de platja. Per què? A la seca no hi ha erosió a la conca, no? Si no hi ha erosió, no hi ha sedimentació. Seria el principi que podríem arribar a pensar. No, no hi ha erosió en les conques dels rius i per això. Però seria una manera una miqueta errònia de veure'l. És una miqueta més complex, això. Ens posem d'entrada com a exemple l'Ebre. L'Ebre que ve per aquí, fa uns quantes voltes i va parar a la seva desembocadura. En la conca de l'Ebre, ara podem anar a fer un vol per allà a Saragossa, és evident que hi ha erosió. Una zona com aquesta, la que no hi ha vegetació, la que plou, hi ha moltíssima erosió, s'erosiona molt de sol. L'aigua de pluja acaba arrossegant el sol, els sediments, i tot això va parar al riu. Per tant, a la conca de l'Ebre hi ha erosió. Ara, i fins i tot pot arribar a ser un problema, l'erosió, perquè el sol es va desapareixent i tendim a tenir aquests paisatges una mica no desèrtics, sinó desertitzats. Però, curiosament, hi ha erosió, però no hi ha sedimentació. I va ser aquí la barra aquesta del trabucador i resulta que on hi hauria d'haver-hi barra del trabucador hi ha tot. I aleshores quan ja no hi entenc res, perquè a mi m'havien explicat que si aquí hi havia erosió, aquí hi hauria d'haver-hi sedimentació. Resulta que hi ha erosió, però no hi ha sedimentació. Una miqueta per dir sal. I bàsicament això passa per quatre raons. Que és aplicable al delta aquest, però és aplicable a qualsevol platja, com vull ser de Franc, vull ser de Marí, qualsevol platja dels que tenim per aquí. Primera raó, aquesta, els embassaments. Aquest li tinc molt de pressa perquè he treballat bastant, l'embassament de Fontà de Cellers, de Terradets, que es va construir el 1935. Què passa? Aquest és el torrent de Barcelona, que baixa per aquí, porta moltíssim sediment, perquè hi ha molta erosió, i es troba l'embassament que fa acumular tots els sediments aquí, i aquí queden retinguts perquè hi ha la presa. Tots els que baixen per la Noguera Pallaresa queden retinguts en aquí. Tot això d'aquí és un delta fantàstic, que és l'embassament, igual que aquí. Però aquestes zones que estan aquí marcades són acumulacions de sediment que de manera natural haurien de ser pel seu viatge cap al delta, i s'han quedat aquí frapats. A vegades jo una miqueta amb els meus alumnes i diuen, què farem quan tot això quedi per allà sediments? I quan posarem aquí una granja de caimans, d'aligators, d'aquests, i no sé si són molt simpàtics, no? I, bueno, que estaran aquí a la seva. Però, el problema és que és complicat treure els sediments dels embassaments. Es pot fer, tècnicament és possible, però és normalment complex, que requereix molta despesa, d'energia i de diners. Però tenim aquest primer problema. Els sediments queden atrapats en els deltes. Imagineu que això és un riu,
des de... com si fos un mapa tipogràfic, com era la volta ciclista, que ensenya com pugen els ciclistes i baixen. Això és on neix el riu, va baixant, va baixant, va baixant, va baixant, va baixant, i arriba un moment que arriba al nivell del mar. Aquesta característica és el nivell del mar. Vale? Aquí hi ha les onades que van removent el sediment que arriba fins al mar. No? Aquí hi ha erosió, tenim erosió en el Conca de l'Ebre, i aquí no hi ha sedimentació. El delta va retrocedint perquè el mar doncs, el va erosionant. Què és el que passa? Bé, això és molt curiós. Les platges desapareixen. Desapareix el delta, desapareixen les platges. I això ens genera un problema obvi amb el turisme. Perquè les platges és un recurs. Semblant, per exemple, a l'Ebre, podríem parlar de l'exemple del Ter, de la Costa Brava, però les platges és un motor econòmic. Podem dir aquí, a les platges, entre altres coses, evidentment, no? És una qüestió important tenir en compte. Si no tenim platges, quan desapareixen les platges, la gent es posa molt nerviosa. Reclamen que els hi retornin la platja. Van tornar a les platges. Bueno, les platges desapareixen perquè no arriben sediments. I això afecta el turisme, per tant, és un problema. D'altra banda, tenim erosió. A la Conca de l'Ebre, en uns llocs concrets, hi ha problemes greus d'erosió, de desertització, erosió. Bueno, aquests problemes d'erosió són... es queden una mica lluny. Bueno, la ruta del plan és aquests embassaments. Estan aquí, tenim unes trampes perfectes de sediment, el sediment queda atrapat en els embassaments. Però recordeu, i és important tenir en compte, que els embassaments estan aquí per generar energia i per produir un abastament d'aigua. L'aigua, molta part de l'aigua que consumim ve dels embassaments i molta de l'energia que consumim ve dels embassaments. L'energia hidràulica. Que és la seva funció essencial. El de controlar les inundacions és secundari. El principal és tenir aigua. Parlant de recursos, estem parlant de recursos, energia i aigua, recursos. Quin problema hi ha amb l'erosió que es produeix aquí, aquests, bueno, amb aquests sediments que venen després de l'erosió, doncs, que s'acumulen als embassaments, cada vegada tenen menys capacitat. Si tenen menys capacitat, vol dir que tenen menys disposició d'aigua i menys capacitat per produir energia. Disminueixen les reserves d'aigua, això té efecte sobre el turisme, perquè no podem omplir les piscines i el turista no es pot dutxar 3 vegades al dia. O nosaltres, que ho fem. Té efecte sobre l'agricultura, té efecte sobre la indústria, el que sigui consum d'aigua, recursos. I d'altra banda, si redueix la capacitat dels embassaments, la capacitat de produir energia també disminueix. L'energia també afecta el turisme, volem carregar la mòbil i tot això, i no s'hagués continuat funcionant, i també afecta la indústria. Tenim aquí un problema d'energia i d'aigua, problemes de recursos lligats a la formatació del replanament d'aquests embassaments. Però aquí no s'acaben els problemes. L'altre problema és que l'aigua la tenim aquí, la fem servir per regar, per beure i per generar energia, hi ha una reducció del cabal del riu. Aquest és un problema molt típic de l'Ebre i del Ter. Acaba baixant molt poca aigua, una reducció. Va, aquí ja no hi arriben sediments perquè pràcticament no hi arriba aigua, però és que això acaba afectant aquesta reducció de cabal als ecosistemes. Bueno, que se'n recorda dels peixos, dels mitjans que viuen aquí, els ecologistes, és un problema. No només aquí, també és un problema en el propi delta. Si no arriba aigua, arriba menys nutrient. També tenim problemes als ecosistemes en aquesta zona del delta. Que d'altra banda, acaben desapareixent per la pròpia acció erosiva del mar. Però ara és un munt de problemes. Millor solució és la millor. Resulta, però, que també tenim problemes de pèrdua de platges, deltes, a llocs on hi ha embassaments, per exemple, la Tordera. La Tordera, que hi ha Blanes, la Tordera té problemes d'erosió. I tendeix a retrocedir, però la Tordera d'embassaments diria que no n'hi ha. Hi ha una resposta petita, però no. Quin és el problema? És un problema que el riu no porta aigua, on porta molt poc, sense que hi hagi un embassament. Per què passa això? Bé, tornem-ho. No hi ha embassaments, però s'extreu l'aigua directament del riu, i si no s'extreu del riu, s'extreu dels aqüífers. De l'aigua subterrània, aquí hi ha, no hi ha la quantitat de pous que ha d'haver-hi per aquí. L'aigua que traiem, que s'extreu d'aquests pous, és aigua que està connectada
amb el riu. És un únic sistema. No és que l'aigua subterrània circuli una espècie de riu misteriós. No, no, està tot connectat. Si s'extreu l'aigua de l'aquífer, se'n extreu molt, el riu pertany i queda sec. De la mateixa manera que si el riu en un moment porta molta aigua, doncs aporta aigua a l'aquífer. Per tant, és un sistema que està interrelacionat. Si traiem l'aigua dels aquífers, hi ha una sobreexplotació dels aquífers, això afecta el riu, de manera que el riu deixa de portar aigua. Si el riu no porta aigua, no pot portar sediments. Si no porta sediments, desapareix per l'acció erosiva de les onades. No cal que pugi al nivell del mar. Però no és l'única causa per la qual perdem el sediment de les plantes. N'hi ha una altra que és també un interessant. Aquí hi ha Tuxet de Tamariu i aquí Calabot. La carretera de Tamariu, la Cullera, cap al Far, cap al Far, cap al Far. Hi ha un tema que té a veure amb la massa forestal. I té a veure amb els recursos també. Perquè aquesta imatge del 46, aquella època, la gent utilitzava com a combustible habitual el carbó i la fusta. I van anar a fer feixines. Ara busqueu un nano de mig de 7 o 7 anys i diríeu que són feixines i no saben. En aquí tenim tota una zona amb camps de conreu, alguns probablement són oliveres, i tota una zona de camps de conreu que estan al voltant d'un bosc en el que veiem moltes taques blanques, perquè és un bosc que retira un poc de vegetació, un poc densa, de tota l'explotació de la fusta. En alguns casos, en alguna foto de les Gavarres o de les Guilleries, veuríem moltes taquetes que no són les carboneres. I aquesta és la imatge, que tenim la mateixa zona. Tot això d'aquí, eren camps, ara és bosc. Quin efecte produeix l'augment de la massa forestal pel que fa a la dinàmica de les plantes, dels rius que porten el ciment a les plantes? D'entrada no hi ha erosió, hi ha molt poc. Però quan plou, l'aigua arriba, cau al damunt de les fulles de les arbres, que allà arriba d'un cert temps, arriba el sol amb menys energia perquè no hi ha erosió del sol. Per fer mapes d'erosió del sol és bastant fàcil. Agafes tota la massa forestal i poses zero. No és ben bé zero, una mica d'erosió, hi ha poc, molt poc, en una zona on no hi ha erosió. Si no hi ha erosió, els rius, els torrents, no poden ser menys de les plantes. Les plantes deixen de rebre el seu port de sediment. I a més, la vegetació genera un altre fenomen associat que és aquest, menys aigua. Els rius porten menys aigua, els torrents porten menys aigua quan hi ha massa forestal. Això té a veure una equació que és com l'equació de Einstein, que sortia abans, aplicat al món d'aquests processos naturals que tenen a veure amb l'aigua. És una equació d'un balanç hídric molt simplificat, que diu que la precipitació, en allò que plou, s'acaba repartint en tres grans àmbits. El de la infiltració, que és l'aigua que va als aquífers, que després podem extreure en pous, o que va sortint en una font. Les correnties superficials, l'escolament superficial, que veiem pels rius i pels corrents, i una altra part important, que és l'evaporació i transpiració. La transpiració, fonamentalment, la genera la vegetació. I aquesta és una part molt important de l'actuació. En el context biogràfic en què ens movem, que els d'Orava, estem parlant d'entre un 70 i un 75% de l'aigua de precipitació és retornada a l'atmosfera en forma de vapor a través de l'autotranspiració. Quant més vegetació, més transpiració. Per tant, aquesta part d'aquí de l'equació va augmentant. Si augmenta l'autotranspiració, hi ha menys aigua que va al riu i menys aigua que s'infiltra. Sobretot els rius, no es creuen patint. I redueixen la quantitat d'aigua degut a la presència de vegetació. Més vegetació, menys aigua al riu. Menys aigua al riu, menys aport de sediment, que d'altra banda, per dir vegetació, no hi ha erosió, per tant, es fa fer erosió. Jo podria dir, bueno, va ser erosió fàcil, que anem als boscos. Què passa si hi ha... Quins són els fenòmens associats a un incendi forestal a l'indret de la Llobregat? Bueno, d'entrada, més erosió. Aquí les gotes de pluja cauen directament sobre el sol ha quedat disgregat per efecte de l'incendi, no hi ha vegetació, no hi ha nerves que aturin, per tant,
tota aquesta massa barreja la cendra i restes de vegetació sonor de sol, són arrossegats. És un, no hi ha transpiració, perquè no hi ha evaporació, l'aigua baixa molt ràpidament, més escorrentia superficial, per tant la riera porta molt d'aigua, l'aigua porta més aigua de la que porta normalment, porta molt de sediment, pot produir inundacions, els cabals són més grans, pot desbordar amb precipitacions, doncs, que abans no es produïa inundació, tot això va fer a la platja, tenim una platja al mar de Xó, una miqueta negra al principi, però això hi ha molt de carbó. Podria ser la solució, però a veure, una miqueta, així, tampoc cal viatjar gaire, però saber que aquí també hi ha molt poca transpiració. No? Fem molt pol de llar, aquesta planta li vol transpirar una miqueta. Quin és el problema d'això? És aquest, que no només tenim, no només juga la transpiració, sinó que també hem de tenir en compte l'evaporació. Aquí l'evaporació és molt gran, no hi ha transpiració, però hi ha molta evaporació. Què és el que acaba succeint? Més onades de calor, més períodes d'esquera, més evaporació. Abans sortia més evaporació, ja m'agrada. Més evaporació. Si hi ha més evaporació, tendim, que és quan desapareix la vegetació, a unes zones erosionades amb episodis de tempesta, en els que no hi ha vegetació, en els que hi ha molta evaporació, i per tant la tendència és a la desertització. Jo no crec jo que cremar boscos sigui una solució, perquè estem diríem això. I igual tindríem unes platges molt xules, però no es pot tenir tot en aquesta vida. L'última qüestió que pot acabar afectant la quantitat de sediments que tenim a la platja, en aquesta de Franja, és això que veiem en aquestes imatges combinades, 46-2019. Tenim aquest tros d'aquí, 1946, uns boscos, hi ha una urbanització per aquí i de cop i volta, bum, tot. Què fa la pluja? Quin recorregut fa la pluja quan impacta el damunt d'una teulada com aquesta? Se'n va directament cap a les tuberies, que allà anirà, potser, a parar al carrer, en el carrer hi haurà una xarxa de pluvials, que anirà a parar, probablement, directament a la riera. I el camí que segueix l'aigua és un camí molt ràpid, això també fa augmentar els problemes d'inundacions. Però el que és obvi és que no hi ha erosió, perquè aquesta gota d'aigua no ha estat en contacte amb el sol. No hi ha erosió del sol, si no hi ha erosió no pot haver-hi sediment a la platja, perquè la platja no interessa l'erosió, majoritàriament. Hi ha més escorrentia superficial, sí, és més ràpida, no, l'aigua no s'evapora, no s'infiltra, va molt ràpida, però aquesta aigua no aporta sediment. Definitiva, i acabo ja amb allò, que el problema, aquests problemes que no només van lligats a fenòmens del canvi climàtic, són problemes que tenim, és un problema essencialment de gestió de recursos. Els recursos que tenim són limitats. Recursos d'aigua, recursos d'energia, la platja, si l'hem considerat un recurs, o l'espai, el sol, és un document urbanístic, són recursos limitats, i aquí tenim un problema que durant molt de temps ens hem cregut que els recursos eren il·limitats. M'agrada posar aquesta foto que és del Sacre, que dius, vale, una aixeta del Sacre no serveix per res, perquè l'altre dia dèiem, però no sé si era la premsa de VGA, que estava molt contents perquè la mitjana de consum a Barcelona ciutat són 100 litres habitant dia. No? Els saharauis que viuen als campaments de refugiats viuen 2 litres habitant dia. I viuen, tranquil·lament. I jo recordo quan érem jovenets, nosaltres, la meva generació, que ens banyàvem una vegada a la setmana i tots els fills, tots els germans a la marxa venien. El petit era el que tenia l'aigua al final. I ara, i més que menys, es veig una vegada al dia i tots els dos. El problema és una qüestió de recursos, de gestió dels recursos. Això ens genera molts problemes. No cal culpabilitzar, oh, això és el canvi climàtic. No, no, el problema no és el que és. Per tant, l'aigua de precipitació és la que tenim. L'aigua que hi ha aquí dins, l'aigua que tenim en aquest lloc, és que això, l'aigua de precipitació, i s'acaba repartint d'aquesta manera. I nosaltres traiem, estem traient aigua, consumim aigua que s'infiltra, consumim aigua d'escolament, i aquests són els recursos que tenim. Això ja n'hi ha prou i podem obrir un torn de preguntes i debats.
Doncs, exacte, moltes gràcies, Carles, per la brillant exposició i això, si l'heu aprofitat, és el nostre moment per preguntar dubtes que us hagi pogut quedar. Tampoc és garantia que respongui. Però això ho poden quedar a l'aire. Bueno, sembla que no comença ningú, sobre el que ha de preguntar. Llavors, ja, la cosa ja s'ha dit, després ja s'ha notat. A veure, m'ha agradat molt, però si has dit molt clarament una cosa, jo parlo dels problemes, no de les solucions. Si ens anem amb problemes i a més llarg plaç, a molt llarg plaç, he llegit alguns articles allà on venen a dir que l'entropia el que farà és allisar-ho tot. O sigui que de fet tampoc tindrem el problema serà molt més gros del que diem ara. Això vol dir que, d'una certa manera, vol dir que per més coses que fem, difícilment podrem aconseguir-ho tot i podem aconseguir tenir una platja i tenir aigua, tenir energia, perquè encara que traiem l'energia que ara estem gastant de recursos del petroli, això també és limitat, i ara ens dedicarem a fer recursos del sol, però al final el sol poder és molt més il·limitat que pas el que pensem. Però vull dir que al final de tot, probablement no, una mica és un canvi de xip, de que no ho podem tenir. La resposta seria què volem, o una pregunta, una resposta en forma de pregunta, què volem ser quan siguem grans, què volem. El que és obvi és que no podem continuar així. Però, a veure, posem de manera, ja sé que és molt difícil. Imaginem una situació en què volem tenir plats i energia. Per tenir aigua, disposar d'aigua pel turisme de manera pràcticament il·limitada i per disposar de platja sense problemes i disposar d'energia, a mi se m'acut el següent. Dinamitem tots els embassaments, totes les paredes. Rebentem totes les paredes. No, que baixi el sediment, que no baixi, tenim unes platges fantàstiques. Però clar, tenim un problema que ara no tenim aigua ni tenim energia. Però els turistes no venen. Llavors, per tenir aigua i energia, el que podem fer és, per tenir aigua, posem unes plantes de saladores que agafen l'aigua del mar o que formin amb aigua potable. Clar, això implica una despesa d'energia molt gran. Per tenir una quantitat d'energia de primera limitada, doncs, al costat de la planta de saladora, posem una central nuclear ben jove, ben gran. Llavors tindrem molta energia, tindrem aigua i tindrem plata, però després els turistes no vindran. Perquè clar, aquesta vol anar-se allà al costat de Fukushima. No, hi ha peixos que tenen tres ulls. Aquest és el problema. El problema és que els recursos són limitats. I a llarg plaç és insostenible. I amb el canvi climàtic el que fa, tot això és accelerar més, o sigui, augmentar més aquest problema. Perquè tendirem un altre exemple, que vaig viure bé, estic un parell de vegades treballant en campanyes de camp al Sahara. La primera vegada que hi vaig anar, pràcticament no tenien corrent d'aigua. I bueno, la gent vivia, com podia. De cop i volta els hi van instal·lar l'electricitat. Tots aparells d'aire condicionat. Què és el que va passar? Una punta de consum d'energia bestial. El problema és aquest. El problema és que el consum d'energia és insostenible. I els humans són molt, ens agrada viure bé. Agrada dutxar-nos, tenir la piscina, la gespa, no? Fa la tele, connectar el mòbil, que ens acostumats a viure així. Carregar el cotxe elèctric. Ara no és problema perquè només hi ha 3 o 4 hores. Quan hi hagi 200.000 cotxes per connectar... Com dones la punta d'energia per carregar tota la manera? Si ja hi havia problemes amb l'àmbit... Podríem marxar una mica de terra. No. Se'ns estan venent solucions. Sí, que en realitat és un problema. Tots ara estirem el cotxe híbrid. Tots aspirem al cotxe híbrid, tots aspirem, o sigui, és la gran solució, no contaminarem perquè no farem emissions, cony, però l'hem d'alimentar aquest cotxe. A veure, podem marxar una mica de tema, però no estem d'allò. I llavors recordar una cosa que deien els avis, que és l'aire té memòria. Sí, això ho deia l'altre dia un col·lega de Saragossa, que un vegi un descens que hi va haver, deia, el riu ha sacado... Les escritures. Les escritures, sí, sí. El riu ha sacat les escritures. Sí, sí.
Llavors, molta part, a veure, a curt termini l'única cosa que veig dels factors que has anomenat és el del factor humà, a curt termini. O sigui, passen, què ha passat? Algú ha estat a Cap de Planes? Pregunto, eh? Jo no hi he anat personalment, tots hem anat allà on hi ha ocupació humana, però a Cap de Planes jo no sé si ja ha fumut els pedruscos d'allà de les escolleres, però m'entens què vull dir? O sigui, clar, ha fet molt mal, per què? Perquè hi ha propietats, per sort, persones no n'han rebut gaires, però hi ha hagut molta propietat que ha rebut, tant pública com privada. Llavors, el plantejament a curt termini ja ha de ser aquest. On ens fotem? Sí, ja ho dic, que hem de decidir que volem ser considerant grans. El que no pot ser és, no, no, exemple, tampoc, jo potser políticament molt incorrecte com vull, però actualment no soc. No, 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 potser un exemple una miqueta més cunyat de la cunyà Niro de l'Albert, no? De l'Ebre. Ja m'ha arrossat a l'Ebre. O sigui, ara hem d'invertir una quantitat de diners important, de recursos econòmics, per arreglar els arrossats. Sembla perfecte, eh? Que no hi ha gent que viu d'això, no tinc res a dir. Però la pregunta que potser ens hauríem de fer és si realment té sentit avui en dia tenir arrossats en la zona del Mediterrani, a la Catalunya. Perquè estem consumint una aigua que és un recurs escàs. L'aigua que s'utilitza per regar els arrossats de l'Ebre ve de l'Ebre, que hi ha problemes de cabal. L'aigua dels arrossats de Pals ve també del Ter, que sembla que és un riu que hi ha millors problemes de cabal. A veure, els arrossats en una zona monzònica que plou durant 6 mesos, els altres 6 mesos no plou, ho van consentir, però en el context mediterrani, potser amb situacions anteriors a les d'ara, quan no hi havia embassaments, quan el clima era diferent, fa 100 anys, potser sí, però jo crec que el problema és dir, anem a mantenir les coses que tenim ara tal com són. No, això per mi és un error perquè estem acabant gastant uns diners, uns recursos, posant uns pedaços que es trobarem que d'aquí 5 anys tornarà a passar el mateix, què farem? Tornar a poder passar un pedaç? Què passarà si després hi ha una tempesta que acaba afectant una altra zona? És com els incendis, no? Cada vegada que hi ha un incendi hem d'anar posant pedaços per recuperar aquella zona i tal, i arriba un moment que els recursos són limitats. No sé on trobarem diners de la jubilació, els haurem gastat tots. Els recursos són limitats. Per tant, és un problema, a veure què volem ser quan siguem. I la feina nostra és de gestionar-los. Alguna pregunta? Allà baix. Sí. No, bueno, més que una pregunta, és una observació. Sempre parlem de l'acció humana. A mi sembla que és molt benèvol tot això. Perquè, a veure, darrere de l'acció humana, què hi ha? Hi ha planificacions o no planificacions, interessos, accions polítiques, tota una sèrie de qüestions que, en definitiva, dissenyen bastant aquesta intervenció humana, no? Sí, hi ha una... I aquí ho veiem, perdona, i ho veiem aquí a Palafrugell mateix. Hi ha unes normes que no sempre s'adequen o són adequades pel que fa al funcionament dels processos que és natural. Després, ja no entro en qüestions de gent que es vol enriquir, urbanització i coses d'aquestes estil, però, per exemple, a veure, els mapes de zones inundables, que estan fets, que es marquen les zones inundables per períodes de retorn, 25, 50, 100, 500 anys. Però hi ha una normativa que diu tu qui pots construir o no pots construir en funció de si estàs en aquesta zona que està marcada com a zona inundable o no. El que no s'explica pot ser en el que fa la promoció o el que compra la casa és que la seva casa, aquella zona que s'ha construït, es pot inundar no que una vegada cada 500 anys, no, cada any té una determinada probabilitat que sigui.
Però després hi ha una miqueta d'altra, la trampa fins i tot a nivell de l'administració. Us faré un exemple llunyà. A l'aeroport del Prat, Llobregat. Ja. El delta de Llobregat. Aleshores, els mapes de zones inundables, fa la Agència Catalana de l'Aigua, el Llobregat és com interna, que tenen tota la potestat perquè els mapes estan molt ben fets, cliques, actives les zones inundables, les marcant caselles, i resulta que l'espai que ocupa l'aeroport del Prat no s'inunda mai. Cosa que sorprèn una mica perquè tot el que ha voltat s'inunda. Hi ha com una espècie de rectangle, que jo no imagino que deu haver anat amb uns camps d'energia, o sigui, de ser una energia sotèrica, que quan el riu porta aigua i inunda, allò no s'inunda. I és un espai que no s'inunda mai, misteriosament. Jo cada vegada que vaig a l'aeroport m'hi fixo, dic que una barrera, o sigui, algú, no sé qui, devia pensar que, esclar, si l'aeroport del Prat quedava marcat que estava dins d'una zona inundable, potser s'hauria de fer alguna actuació, no sé, un pla d'evacuació, algun tipus d'obra, i van decidir que això eren molts diners i que millor treien, no? Que esborraven aquella zona inundable. I aquestes coses passen. És una miqueta així divertit de veure. Sobretot quan el riu porta aigua, perquè qualsevol dia d'aquest es trobarà que el Llobregat portarà molta aigua i veurem els avions per generar. I formaran hidroavions. Pot passar. No cal un període de retorn gaire gran. La probabilitat és força gran. El que passi. Una pregunta més. En el cas de Palafrugell, podries parlar una mica dels corrents en el port de Llafranc i de l'erosió de la platja del Golfet? Ens en podem, diríem, oblidar? Sí, és molt divertit. Merci. Bé, jo ho trobo divertit, eh? Però és el meu caràcter. Jo ho trobo divertit, és que potser trobo el resta dels portals no això. El port de Llafranc, bé, Llafranc té un problema que és el port. Primer problema. Ja, bé, té diversos problemes. Té un problema que no hi arriben sediments, pràcticament. Per diverses aquestes causes que hem d'anar. Veiem una platja. És com allò que teníem abans, que era el conte de la llibreta de la caixa. Això són les llibretes ja per secar de les esperades. O sigui, hi ha unes entrades de sediment, que normalment ho aporten els rius, els torrents, la mena de Llafranc, algunes platges, com la del Golfet, s'alimenten del que cau el penya-segat, perquè no hi ha cap torrent que porti res, en el cas de Llafranc, perquè ve del penya-segat de Ribarret. Normalment, l'entrada principal de sediment a les platges són els rius i els torrents. Vindria a ser com la nòmina, que vindria a ser tant. Penya Segat s'ha de portar, pot haver-hi en algun cas, si hi ha el cas de Serriera, un port de sediment molt gran a través de la deriva dels corrents marins, però això és bastant excepcional que passi. I després hi ha les pèrdues, uns gastos, unes despeses. La despesa més important és justament l'acció de les onades, els temporals de mar que urgen. També el vent en algunes platges s'emporta a la sorra de la platja, però la principal despesa la produeixen els temporals. La platja respon a aquest equilibri, és com aquella mica de caix que et queda a la llibreta de la caixa. Tant cobres de nòmina, tant desapareix per aquí, i tinc aquella mica de platja. En el moment que no t'entra sediment, en el moment que la nòmina no t'entra, les despeses són les mateixes. Per tant, per culpa, desapareixen i queda sense platja. El Llafranc d'entrada ja té un problema que no li arriba a sediment i progressivament va disminuint la quantitat de sediment de la platja. L'altre problema és el port. El port genera una... fa que la sorra tendeixi d'anar d'un costat, justament veiem la foto que havia desaparegut el passeig, la sorra d'allà, com sap, se'n va cap a la bocana del port i cada cert temps s'ha d'entregar la sorra i portar-la cap a l'altra banda. És com una activitat curiosa perquè requereix una despesa d'energia, per tant, de diners, de portar-la cap a un costat i la zona altra, però la porta cap a l'altra. Suposo que pel que fa l'obra de donar bé, perquè així vaig periòdicament anar fent aquesta activitat. Una cosa molt curiosa que hi havia allà a Franc, ara després del temporal de Glòria, són les monedes. Volia passar, no vaig passar. Hi vaig anar i vaig buscar monedes. No vol detectar, perquè no cal, estava ple de monedes. Acumulades en un lloc i una pila de monedes. I em vaig entrar a mirar de quina època era. La majoria eren de Franco. És allò de Franco
ha tornat en Franco, no sé, hi havia pessetes, duros, monedes de 50 pessetes, hi havia alguna moneda dels anys 80, del rei aquell que teníem abans i tot això, però per què s'acumulen, després d'un temporal com aquest, tantes monedes? I més o menys, bueno, fins als anys 57 i 66, havia passat als 66. Què m'està dient, això? Què m'està dient que hem perdut no només platja en l'horitzontal, o sigui, no estem perdent la platja des d'on pugem els peus a l'aigua fins al passeig, sinó que l'estem perdent en vertical. I totes les monedes que la gent havia anat perdent durant tot aquest temps s'han anat acumulant en el fons, com que són més dents, són molt d'anar. I estem perdent en vertical, perquè no hi arriba sediment i perquè les onades van pujant. Què acaba passant si perdem platja en vertical? Sobre què està cimentat el passeig, sobre què està cimentat les cases que hi ha en aquell costat que també han rebut fort? Sobre la sorra de la platja. Si desapareix en vertical la sorra de la platja, arriba un moment que l'onada l'únic que fa és suscavar, erosionar per sota el passeig i col·lapsa. El que veiem, aquests danys no són produïts per l'energia de l'onada, no són produïts pel xoc de l'onada. Sí que pot produir danys, però no tants. Bàsicament el que va passar tan allà és que ha anat descalçant l'estructura i acaba col·lapsant. Una vegada col·lapsa en un punt, l'aigua entra per l'alera, va erosionant per l'alera i fa tot el mal que fa. O sigui, jo crec que té un problema això, d'ha anat reduint la quantitat de sediments, la platja perd, diguem, en amplada, però també en vertical. I es perd en vertical, tenia aquests problemes circulats. I el bufet ja és tota una altra història. El bufet és la... algú em pot passar una foto de la platja del bufet dels anys 30 o 20 del segle passat? No hi havia platja. Algú sap com va aparèixer la platja? Sí. Va haver un gruix provocant camions de gres. Sí. I va haver un moment, jo recordo que fa molts anys, perquè jo crec que em dedicava a treballar, que un dels costats de la platja hi viu com una espècie de muntanya de gres. Que no hi ha dalt, que no té cap altra explicació, que ja no és un totxo allà. I clar, què han fet les onades durant tots aquests anys? Han anat erosionant aquesta greda i han anat repartint a la platja. Doncs clar, tornem al mateix, aquesta era l'entrada principal, el, que queia, el poc que queia del penya-segat i aquella muntanya de greda posada artificialment. Què ha acabat passant? Que s'acaba la muntanya de greda i acaba la platja. Li han tallat l'entrada del sediment. I a més aquestes platges també es nodreixen del que cau del penya-segat, perquè tenim el penya-segat mallat, perquè no caiem les pedres sobre els turistes, banyista, clar, turista i nosaltres, el primer que hi vaig. Per tant, a la platja no hi ha entrada de sediment. Si hi ha entrada de sediment, les onades són per tot. I ara tenim la platja tal com era, doncs això. Fa, no sé, 40, 30 anys. La pregunta és què volem. Si volem tenir una platja com la que teníem fa 15 anys, l'única solució és emportar el sediment. Doncs que fem els quants camions de greda i l'altre. Ara t'aparà molt lluny, aquesta sopa. Teniu mèrits per saber-ho, més o menys, que jo de dir que has aguantat de mèrits de costa, que has educat... Es pot arribar a ser... Jo no soc especialista en aquest tipus de dinàmica, es pot arribar a saber, però extreure, es pot treure, tècnicament es pot extreure el sediment del mar, o fins al mar, tornar-lo a la platja, això es fa a alguns llocs, però això genera un impacte en els ecosistemes marins bastant grans. Diuen que no. Però quan veus aquestes mànegues que van tirant la sorra a la platja, veus tot de petxines i bitxos en allà, morts, i hi ha un impacte important. S'han fet restauracions, regeneracions de platges a gran escala, traient sorra del que els tècnics diuen jaciments submarins, que són com acumulacions de sorra al front de la costa, la treuen o la transporten al vaixell fins a la platja i després la repartir. Això genera un impacte en el fons marí gran. Va ser com que no ho veiem, naturalment. Es poden carregar fons de Posidònia, coses d'aquestes. Al principi no ho veus, allò que no ho veiem. Però al cap de 10 anys torna de l'hora, això. Sí, bueno, s'ha entrat a l'Ajès o no ho amassa aquestes coses. O sigui, van fer no sé quantes restauracions a la platja, sempre tornar a la mateixa situació inicial, però és que a vegades en un sol temporal d'aquests et desapareix
el que ha costat 300.000 euros, no sóc tan total. Vale. No sé. Podríem omplir la piscina municipal, la meitat d'aigua salada, la meitat de sorra, pugem els llums, que serà millor el sol i... Va, no, has dit que... Tu quan tenim? No donis idees, has dit que no donaries. No. Hi ha alguna... Hi ha alguna pregunta més? Última oportunitat? Doncs gràcies, Carles, per aquesta magnífica exposició. Ens toca, com a gestors de l'ens públic, gestionar aquestes situacions futures i presents de recursos limitats. Per tant, prenem bona nota de totes les suggerències que ens puguin arribar. Recordar, setmana que ve, dijous, 7:45, museu, tenim l'última de les conferències. Tindrem la doctora Anna Ribas, que ens especificarà just a nivell local, Costa Brava, Palafrugell, quins són els impactes del canvi climàtic. I el dissabte 14, al matí, tenim també la conferència de clausura, que la farem al Teatre Municipal. Hi haurà dues parts, una part de taula rodona amb diferents intervencions que ens explicaran diferents casos d'èxit de mitigació i adaptació al canvi climàtic, i al final la conferència, diguéssim, estrella, que ens la farà la Gemma Puig, que és la meteoròloga de TV3 i Catalunya Ràdio, per tancar totes aquestes cicles de jornades. Gràcies de nou per venir, gràcies senyor alcalde, senyors regidors, i ens veiem dijous que ve.